Avui Rodamón ha vengut a Santa Margalida. Mos trobam a la plaça de la Vila, on hi ha ja moltes parades i un molt bon ambient i molt de color, i mos acompanya en Miquel Cifra, balda de Santa Margalida. Avui volem veure aquesta fira, en Miquel, que una fira que se va començar a fer a mitjans dels anys 80, aproximadament. Jo no sé exactament, però té 25 anys. Supos que l'objectiu avui en dia és donar un pot de color al poble, que la gent del poble s'ho passi bé, però també que gent que necessita treure el seu producte, ja no tan sol a nivell d'empresa i professional, sinó fins i tot molt de particulars, puguin intentar fer un euro, no? Sí, jo crec que la fira avui té una vessant molt social, perquè moltíssima de gent, i bastant no tant en els puestos en lloc de venta, que han tingut una avalanxa de gent que ens ho ha demanat, i això demostra que la política econòmica que s'està duent en aquesta terra és absolutament lamentable i que està duent a la ruïna de la nostra terra. Jo, com a balda, me sent preocupat per el que he vist en la gran quantitat de per banda, com he dit, i vosaltres ho podreu comprovar que hi haurà avui, i amb molt poc d'obvés per part dels compradors. Avui en dia ja no tan sols veiem la gent marginal de sempre, que sempre ha hagut un percentatge de la població que ho ha passat malament. Avui en dia veiem famílies que no fa tant d'anys tenien una qualitat de vida i avui no la tenen. No? I dius que això, aquesta fira pot donar un empenta, un granet d'arena, no? Sí, però jo com a balles realment me preocupa, perquè ja crec que no podrem pagar ni la benzina ni el trast, eh? És una cosa greu, més que greu, jo diria un poc molt penosa. A mi realment com a balles me preocupa, i qualque cosa s'ha de fer des dels poders públics, no se pot continuar d'aquesta manera. Miquel, anem a veure. Aquesta fira avui és diumenge, dia 24 de març, és el dia gran, diguem. Però bé, dijous ja hi va començar a haver-hi cosetes, exposicions, en fi, una fira, sí, variada. Dijous vam inaugurar la segona fira, la segona mostra del llibre en català. L'any passat va ser el primer any que se'n va fer. Va tenir molta acceptació, els al·lots de l'institut i de les escoles venen a veure-ho, i avui també ja els expositors ho posen a la venda. Vam començar, com t'he dit, dijous, i vàrem continuar també amb un seguit d'exposicions, de nits i poesies, i també hi ha un dels actes molt emotius i que va commoure molta gent, va ser la presentació del llibre de memòria històrica d'aquest municipi que no en teníem, que els papers blancs. Vàrem tenir un auditorium que estava ple de gom a gom, amb la gent molt emocionada, i jo com a balda estic orgullós també d'aquest acte, perquè vàrem donar veu a gent que durant 80 anys no havia tinguda, havia estat silenciada. Era una estratègia que s'havia marcat cap en el gran perdedor de la guerra, que van ser republicans, i jo crec que el manco ens hem de sentir satisfets de posar-los a aquesta veu, i per la generació que vendrà el manco hi haurà un llibre que estarà escrit que compta el que va passar en dades molt clares i en noms. Anem a veure, balla. Hi ha una cosa que no té res a veure directament en la fira, evidentment el que és la fira, a mesura de diferents, a mesura que vaig avançant el programa i en diferents testimonis, sabent el que ha estat, el que està donant de si, però hi ha un tema que m'agradaria saber, si el veig, sentir-ho de la seva veu. El que no ha volgut convidar en el president del govern balear, don José Ramón Balza? Sí, efectivament és així. A més, li vaig enviar una carta, perquè a mi m'agrada dir les coses, però m'agradaria poder explicar per què no l'he convidat. Bueno, amb el president Bausà ja vàrem tenir uns incidents, que va venir aquí a Santa Margalida, concretament en aquesta plaça va estar ocupada per la Guàrdia Civil. Els ciutadans del meu poble no podien passar, tret dels que eren simpatitzants o afiliats en el Partit Popular. Això va passar, aquell tema després el van solventar, va venir la professora La Beata, que és en el setembre, jo el vaig convidar. Però en el mes d'octubre va venir de visita a Sant Real, visita oficial, i va convidar tots els regidors de l'oposició, que són els del Partit Popular i Campi Fortunit, ni a jo com a balda ni en el meu equip de govern, me'n va dir res. Jo li vaig enviar una carta, li vaig dir, escolta, he sabut això, has penjat les fotos a la pàgina del consulat de la mà, per tant era un acte institucional, te demano explicacions, m'agradaria que m'explicasses per què me'ls vares fer aquell desplante a mi, que representa el meu poble. No m'ha contestat, a hores d'ara no m'ha contestat. Ja en aquell moment, ja que això era el mes d'octubre, ja vaig dir, mentre jo sigui balba,
no vendrà el tracte organitzat per l'Ajuntament, és a dir, convidat per l'Ajuntament. I és el que ha fet, si vol venir, per supost, pot venir. Ara, com a convidat de l'Ajuntament, no hi vendrà. Una de les exposicions que podem veure durant aquesta fira, i en aquest cas és interior, no pels carrers de la vila, és aquesta exposició de llibres i qualque altre tema vinculat a la nostra cultura. Estem a la sala de dalt de la rectoria amb la companya de Beatriu Gemundí, que és la regidora de Cultura de l'Ajuntament. Hem de dir, Beatriu, que l'any passat ja se feia per primera vegada aquesta mostra, aquesta exposició, aquesta banda de llibres en català, però bé, veiem una exposició molt interessant. Aquests llibres, Beatriu, d'on els aconseguiu? Qui els aporta? Bé, com bé has dit, aquesta iniciativa va començar l'any passat, això ja és la segona mostra, i això ho organitzam en la llibreria Quart Creixent, conjuntament amb l'Ajuntament. Va néixer per poder, de qualque manera, impulsar tot el que és la llengua i la cultura catalana. Evidentment, a banda dels organitzadors, pues, hi participen diferents editorials. Editorial Moi seria una d'elles, Jonan Montaner, Esgai, entre d'altres. Supos que aquí la gent pot venir a veure-los, però també ho hem comentat, supos que pot comprar, també pot adquirir aquest llibre, no? Sí, sí, també se fa en la finalitat aquesta, de que els comerciants també puguin tenir l'oportunitat, i també els ciutadans, de poder adquirir llibres. Per què aquí hem de tenir aquest problema afegit? Perquè jo ara m'imagino una fira a qualsevol lloc d'Espanya on poden intentar recomanar, intentar captar lectors. No se'n plantejarien l'idioma. Nosaltres hem d'intentar vendre els nostres llibres en català. Per què? Per què hem de tenir aquesta normalitat nosaltres? Perquè encara queda, jo penso que això formaria part d'una sèrie de prejudicis lingüístics que s'han vengut donant. Evidentment, jo crec que de qualque manera s'han de fer més esforços per tal de poder normalitzar encara més tot el tema de la llengua i de la cultura. Paradògicament, una de les normalitats de les que tu parles, que la transició no va poder curar. Però bé, no anem a parlar de política, i anem a parlar de l'altra part, Beatriu, d'exposició. També seguint el que és la nostra cultura, les nostres arrels, veiem unes exposicions on sobretot veiem mal-la. Supos que altres coses, perquè veiem un primer premi, també, des que crec que no és mal-la, Aquesta exposició surt, nosaltres tenim un consell sectorial de cultura, aleshores tenim un grup de fotografia que de qualque manera va fer la proposta de que se dugués a terme aquesta exposició. Se varen fer unes bases i ha participat la gent del poble que ha trobat interessant, i també perquè Santa Margalida és terra de Mal·les, per tant té molt de sentit, i això està molt lligat a la fira de Mal·la que feim en el mes de setembre, que de qualque manera en el mes de setembre la flor pues, no hi és. I hem aprofitat, lligar-ho amb aquesta mostra de llibres per tal de poder fer aquesta exposició i veure un aspecte preciós de la flor de la Mal·la. Ho han dit bé, però, que hi ha hagut un concurs previ en aquesta exposició, Sí, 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 sí. Abans, Beatriu, m'ho has parlat d'aquestes editorials que participen en aquesta exposició. També l'Ajuntament participa, evidentment. Sí, també tenim els llibres de l'Ajuntament que també els podrà adquirir la gent. Aquests llibres, a banda d'estar en aquesta mostra, també l'estand de la vila vol col·laborar i també els vol posar a la venda. I també a l'Ajuntament també trobarem aquests llibres. Un especial, i que suposo que el Valde ja ha fet menció, és de paper blanc, els darrers anys de la República i la Guerra Civil aquí a Santa Margalida, que vam fer la presentació dintre d'aquesta setmana de la mostra de llibre, i va ser un dels actes més importants d'aquesta legislatura, perquè es dona a conèixer un passat no tan llunyà que pareixia que de qualque manera s'havia oblidat.
Perfecte, tria la que vulguis. Ara no llevo aquí. Ja vull 50 que no m'ho havia de dir. Perquè aquesta està menys costa. Aquesta altra són més iguales. Quan fan més costa, fan més gran que sempre. Ja, just davant l'Ajuntament, en el passeig d'Espouàs, hi trobam una exposició d'energies renovables. Ens acompanya Antoni Nadal, ell és tècnic de Medi Ambient de l'Ajuntament, que com podeu suposar un poquet és que ha duit el pes de saber el que hi ha, el que no hi ha, on se posen i què és d'aquest que se pot parlar i veure aquí. Toni, quin temps fa que existeix o què se fa aquest espai d'energies renovables a la fira? Bé, ara aquesta mostra com a tal va començar guany el segon any. L'any passat vam fer la fira, la primera mostra d'energies renovables, i en guany va tenir molt d'èxit, i en guany ho repetim, i en guany és la segona. I, bueno, de moment cada vegada hi ha més expectació amb aquest espai, i ens ho demanen, i més empreses que venen a exposar, i està molt, molt, molt bé. Se comença a fer imprescindible que a totes les fires i a tots els llocs on hi ha cúmul de gent se li dona importància en això, perquè tanmateix està clar que es pot venir això. Sí, primer de tot, només per fer dins les fires de fer un espai temàtic com aquest d'energies renovables és molt important, i després, evidentment, pel tema que és de les energies renovables, a dia d'avui que agafa més importància, perquè, com sabem, els recursos que hem utilitzat fins ara són limitats, i amb aquests recursos que ens ensenyen i que cada dia les empreses estan més preparades, tenim noves possibilitats de recursos renovables que no se consumeixen i que és el futur, i cada dia estan més preparats, tecnologia millor i és més senzill i més fàcil apostar per aquest tipus d'energia. De manera resumida, què podem trobar en aquesta mostra? Sí, bueno, en aquesta mostra podem trobar des d'un vehicle elèctric com aquí tenim de la Peugeot, també tenim ciclomotors, tenim vehicles híbrids o 100% elèctrics. Després podem trobar temes d'energia amb biomassa, estufes, amb pèl·let, amb clova de metla, bueno, estufes que funcionen amb aquest sistema. I després també tenim tot el que és energia solar, plaques solars, bombeig solar, tenim un poc tot el que se pot aprofitar d'aquest tipus d'energia, un poc les tres bandes que estan més fortes en aquesta exposició. Continuant parlant d'aquestes energies renovables, ara m'ho hem aturat a separada que té l'empresa de Lloret, altres enginyers, i tenim un dels seus propietaris i enginyer n'Àngel Lamengual. Són moltes coses que hi ha aquí, són moltes coses tècniques que estic segur que la gent estaria molt interessada, però bé, la televisió té minuts que tenen i jo crec que intentaré fer-te preguntes pràctiques que la gent que desconeix aquest món voldria saber. Te posaré un exemple. Una persona que tingui una casa fora vila, tu posa-li 500 metres quadrats, té una piscineta, 4 membres visquent en aquella casa, renta vaixelles, rentadora, en fi, de cara normal. Què li pot costar reconvertir, deixar de tenir electricitat normal a tenir energia solar? Com me la manco? Bueno, és una pregunta complicada, depèn de molt de factors, des de l'ego. S'hauria d'estudiar el cas concret. El que sí que puc donar com a referència és que l'energia renovable s'ha abaratit moltíssim. Els darrers 5 o 6 anys s'ha dividit el trau entre 6, per tant, ara és més viable que mai, i ara és més rentabilitzable que mai. Per tant, bueno, en principi, per una instal·lació d'aquest tipus, el que s'hauria de col·locar, el disseny hauria de constar d'una part de fotovoltaica, que seria la part elèctrica, tots els consums elèctrics, que inclouen pues, electrodomàstics, il·luminació, bomba de piscina, etc. I una part tèrmica, que és tot el que poden derivar directament cap a aigua calenta o calefacció. Pot ser en suport, que podria ser de caldera de biomassa, etc. En definitiva, sí seria possible que aquesta vivenda tingués una instal·lació completa energèticament independent. Evidentment, depèn de molt de factors i no te puc donar un preu concret ni un disseny concret. Jo el que un client així li diria seria: deixa-mos venir a veure com és tot i explica-mos com ets tu, quins hàbits tens, etc. A partir d'aquí se fa un disseny exclusivament per a aquesta persona, se la guia en el seu funcionament i finalment esperant que sigui aquesta autosuficiència sigui possible. Que, ves, aquí tenim un cas molt concret, que és aquesta instal·lació d'aquí, de la fotografia, que és un cas prescut. La casa que se veu no és completa, és doble o triple.
és una casa que el que ens van demanar quan la van fer va ser que tinguessin un subministre el més parescut possible a un subministre de GESA Endesa, no? Un subministre de xarxa. Bueno, se va fer un disseny d'aquest tipus i ara fa molt pocs minuts ha passat l'homo i encara ara m'ho diu que està molt satisfet, per tant és viable, és perfectament viable. En molts de casos, en la majoria, en aquest cas de vivenda aïllada, és incorrentable. Teniu altres casos, com són els casos de vivenda dins la població, que ja no és el mateix cas, que el que se trataria seria d'estalviar la factura elèctrica, que avui en dia sabem que és alta. En aquest cas s'aplicaria un sistema paral·lel, però no igual, que seria de connexió a xarxa. Llavors aplicaríeu sistemes com aquest que teniu aquí, que actualment en això se li diu autoconsum. Aquest és un equipat molt petitet, però ja començaria a estalviar energia de la factura elèctrica. Per tant, són vessants diferents, però molt interessants donat les prou de l'energia que tenim actualment. Finalment, el tema de l'aigua calenta sanitari i calefacció, que ho aplicaríeu en equipos termosolars, que són els que teniu vosaltres tant, que ara els estan mostrant, que completarien els conjunts. O sigui, és perfectament viable la instal·lació que me demanes. Ara hem vengut fins a la Casa de Cultura perquè volíem veure els diferents dibuixos que se van presentar per poder trobar el que seria el cartell oficial d'aquesta fira. Aquí precisament el veus, el dibuix original, i tenim la seva autora, la Maria Lida Ramis, 14 anys, a punt de fer-ne 15, alumna de l'Institut de Santa Maria Lida, i podem dir que pràcticament tots els alumnes que ja feis plàstica hi participàveu, no? Clar que sí, clar que sí. Anem a veure, el teu va ser guanyador. Quants dies abans de la fira ho vas saber que guanyaves? Pues dues setmanes abans, la cap d'estudis de l'institut va venir juntament amb el director i em van dir que havia guanyat i que vendria vols a fer-me l'entrevista i que de... I l'alegria que t'endugueres tu, supos que hauràs, perquè una persona que li agrada el dibuix, guanyar un concurs per representar el teu poble, és un honor, no? Clar que sí, un honor. Jo no m'ho esperava, jo vaig participar i doncs m'ho va aparèixer molt un orgull. Anem a veure, amb què te vas basar per fer aquest cartell? Doncs vaig pensar que hi havia molta gent que tunejava les seves escombres i vaig pensar fent-ne una sobre Santa Margalida, representant coses com la flor en general de Santa Margalida, la iglesia, la banda que també toca, les batucades, atraccions, l'escut, totes aquestes coses, i referents a unes bases que ens van passar a l'Ajuntament. Anem a veure, supos que després de saber que guanyes, amunt començar a veure per tot el poble un cartell ja amb un dibuix teu, deu ser qualque cosa que un deu anar un poc infladet, o no? Sí, clar que sí. Potser sí. Te segueixes xerrant amb les amigues, els saludes i cara, no? Que sí, això no canvia res. Molt bé, Maria Lida, idò. Enhorabona i que segueixi gandint de la fira, que t'hem robat un moment del teu temps i segueix passejant. Va, moltes gràcies, igualment. En el carrer Miquel Ordines mos han trobat aquesta botiga taller que se diu Sant Dret i Sant Revés, i la Joana Maria Ginart, que és la seva propietari, la tenim aquí fent pum, fent guinxet, ara mos ho aclarirà, però a més hi ha moltíssima de gent. Joana Maria, exactament ara tu què fas? Ara jo estic fent un turbant a Gües. Amén, conta-mos, perquè què és tot aquest truc? Què heu organitzat aquí? Aquí hem organitzat una trobada de ganxet i gues, i a més que el que se fa avui d'en benefici del centre de nens autistes, perquè els de les tòmboles ho puguin vendre i recaptar del best, diguem. Jo, com que tenia molt de roda de fil, pues he aprofitat per fer, ja que t'he de dir, una ajuda. És el primer pic que ho fas un guany, el primer pic, sí. Compte-me'ls, totes aquestes majoria de senyores, però sí que veiem un home, són, moltes vegades són clientes teves, no? Ja, sí, vols dir que això és la meva predina, que m'ajuda quan hem de fer coses, ella fa collis i altres coses, i així anant fent. Entenem, aquesta senyora d'Espel Blanc, sí, sí, és la teva predina, és ella, que també ve que sap fer coses, ella. Sí, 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 també fa tot l'odi a canxet i a gues.
Anem a veure, tu el que fas de qualque manera aquí és vens estil, però també assessores a les clientes perquè després sàpiguen... Doncs les meves idees i les ajuto el que elles valen, sí, el que faig. De tota manera, Joana Maria, de qualque manera avui acaba una cosa que va començar ja fa prop d'un mes, perquè ja fa un mes que vos posàreu a fer coses i m'ho vas contar no sé què d'un arbre. Sí, hem forrat un arbre i vam forrat un poc totes. Un dia una cosa, un dia l'altre, i també hem fet aquestes xermentetes per regalar, que també han col·laborat tots. Sí, sí. I Joana Maria, nosaltres el que desitgem és que faceu molta cosa, tot se pugui vendre i aquesta associació de nens artistes tinguin una maneta que ara la necessiten més que mai, perquè els organismes oficials van llevant. I d'aquí ho vam fer perquè el puguin estar més bé dins el que cap. Per dir-ho de qualque manera. Per què va? Me'ls dius que està a punt ja de retirar-te, no? Sí, sí. Estaré un altre any, me sap molt de greu, perquè la meva vida una d'aquestes coses que estic fent, però és hora. És hora, eh? Sí. Molt bé, Joana Maria, gràcies i enhorabona per la iniciativa. Vale. I enhorabona a totes. Vale. Eh? Tienen costumbres nocturnas, no quiere decir que no puedan ver, que ellos ven perfectamente. Ara estan nosaltres amb Francis Silva, que és de l'empresa cetrediaonline.com, però nos decías que habéis venido aquí un grupo de amigos que decís amigos de las rapaces, ¿no? Que cada cual tendrá su diferente empresa o se dedicará de manera diferente a trabajar con estos animales, pero ahora tú nos hablas sobre todo de lo que habéis venido a hacer hoy aquí en Santa Margarida. ¿Qué habéis venido a hacer? Bueno, venimos a hacer una exposición de aves de presa, gracias al concejal que todos los años nos llama, y lo que hacemos es un show, un espectáculo, para traer las aves a la gente que realmente no sabe unas rapas. Y tenerla de cerca, a ver si es posible a través de esto conseguir la conservación, conseguir que conozca las aves, y realmente pues un poco de fiesta realmente. Hemos podido ir en la actuación que has hecho, que hay gente que se cree que el pico de las rapaces es el peligro. Realmente el peligro de las rapaces lo tienen en las garras, ¿eh? Sí, realmente lo tienen en las garras. El pico realmente es para comer. Su fuerza está en las garras, ¿eh? ¿Qué animales tenemos aquí? Porque evidentemente lo que tienes aquí es un búho. Es parte, bueno, aquí tengo parte de lo que es. ¿Tienes en este momento encima es un búho? Esto es un búho de Bengala, es origen de la India. El que está arriba es un búho africano, es el que está arriba. Esa es la especie de búho real que hay en África. La de abajo es una hembra de águila de Harris. Esto es un macho de águila de Harris. La diferencia es que los machos son más pequeños que las hembras. Y utilizamos la caperuza, que se utiliza desde siempre, de la Edad Media, es para que esté tranquilo aquí y no se asuste de tanto estrés y tanta gente. Que creamos que está habituado a nosotros, pero a tanto gente no le gusta y, mucho. ¿Y no les molesta el no ver? ¿Precisamente les da tranquilidad, dices? Tú lo estás viendo. Está con la pata recogida, estufado. No, lo coge como una forma de que atraparles la vista. Lo que conseguimos es que una de lo que ellos realmente ve, que es lo que les asusta, pues con eso no les molesta. Además, la vista ya es más desarrollado de todo la vez de pase. Bueno, pues dime, los otros cuatro animales que vemos aquí encima de la barra, ¿cuáles son? Esto es un chorigué, es el que tipo que tenemos aquí. Pequeñito. Sí. El segundo es un halcón sacre, son los típicos de Emiratos Árabes, de Arabia. Y lo demás, los siguientes dos halcones son híbridos, son cruces de halcones muy grandes para conseguir más tamaño, conseguir lo que es el super pájaro, que nosotros llamamos. Y este es siete partes de su cuerpo gerifalte blanco y una parte de sacre. Y la de arriba es tres cuartas partes de su cuerpo es de gerifalte y otra cuarta de sacre. Pero gerifalte es negro y blanco, es de uno de la zona de la península del Labrador, que está pegado a Groenlandia, y el otro es de Groenlandia. O sea. Pues nada, Francis, te agradecemos toda esta explicación y espero que te la hayas pasado bien durante la actuación, supongo que sí, ¿no? Sí, me lo paso genial, ahí es lo que me gusta, cuando me gustan estas cosas, pues con la gente que venga a vernos y traer a rapaz a los niños, le hace mucha ilusión y me encanta, sí. Son muchos años con esto ya y la verdad que me encanta.